a nivell intern, que és una decisió del jutge no vinculant, no? Que no està vinculat pel que li pugui demanar a les parts, als particulars, doncs que això ho considerin accés de la justícia, quan aquí a Espanya la qüestió d'inconstitucionalitat a nivell intern davant del Tribunal Constitucional no es fa servir gairebé mai, només quan es va aplicar la llei de violència de gènere, que era més penat picar una dona que una dona, no? una lesió, una agressió a una dona que a un home. En aquest cas sí que van haver-hi moltes qüestions d'inconstitucionalitat per part dels jutges arreu d'Espanya. Ha sigut un dels casos més, no, més difós, diguem. I bé, llavors ara l'Àlex ens parlarà, el professor Àlex Peñalver ens parlarà, ens seguirà parlant d'accés a la justícia des de, per part dels particulars, per acabar de concretar el que han exposat els ponents anteriors i es centrarà més bé en temes més concrets, com vulgui. Molt bé, moltes gràcies. Jo encantat aquí de compartir taula doncs, amb l'Antoni Pelegrín, que fa molts anys, doncs, vam coincidir en un procediment penal, no? O sigui, contra una empresa doncs, al Delta del Llobregat, i també amb l'Eduardo Salazar, no? Que davant del comitè de compliment també hem compartit penes, no? Alguna glòria, no? També, però... I amb la Mare Aguilera, que vam conjuntament vam portar el tema aquest des de la Clínica Jurídica de Medi Ambient de la Facultat de Dret davant del comitè de compliment. També van venir dos estudiants, no? Que van fer el TFG sobre aquestes qüestions i ens ho van passar pipa, els quatre ja. Tot i que vam dormir poc aquella nit, no de gresca, sinó de preparar la sessió davant del comitè de compliment. Bé, jo el que us parlaré serà més aviat enfocant no tant de quina és la situació de l'accés a la justícia davant del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, sinó davant dels tribunals interns, en el cas del Tribunal Espanyol, des del punt de vista, sobretot, del dret europeu, i, evidentment, parlar del dret europeu és parlar també d'aquesta nova religió del qual som predicadors, no? L'Eduardo i jo, que som auristes, no? Aquí seria, tindríeu l'índex, no? Una mica són preguntes, no? O sigui, per què? Per què és important, no? Tenir accés a la justícia en temes ambientals? Abans s'ha parlat dels tres recursos previstos en el conveni d'Aarhus, la qual cosa em permetrà anar molt més ràpid ara, i aquí seria veure si estan realment ben recollits en el dret de la Unió Europea, i jo em posaré, per tant, més èmfasi a l'Estat espanyol. Després, qui pot accedir a la justícia en temes ambientals, o sigui, la porta de la justícia a qui se li obre, no? I llavors aquí es veuria sobretot el paper rellevant que tenen les ONGs, un tema de capacitat, un tema de legitimació, un tema de barreres econòmiques, després veurem què vol dir cadascuna d'aquestes coses, però una vegada has entrat a la justícia, l'altre aspecte important és què pots demanar. O sigui, el tema de les pretensions, perquè, esclar, si la porta i l'accés a la justícia, qui pot entrar, la porta és molt ampla, no? I per tant és fàcil entrar-hi, però després estàs lligat de mans, perquè el que pots demanar no és útil per protegir el medi ambient, doncs no val la pena que la porta estigui molt oberta. Per tant, aquests són els dos aspectes, per mi, claus d'accés a la justícia. Obertura d'accés, d'entrada, i després també àmplies pretensions perquè tu realment puguis aconseguir una sentència que et permeti protegir el medi ambient. I aquí veuríem pretensions, sobretot pretensions de condemna, pots aconseguir pretensions que condemnin doncs, el violador del dret ambiental, l'incomplidor del dret ambiental, de complir amb la normativa ambiental, el tema de les mesures cautelars, el tema de l'execució de sentències. Una sentència és un tros de paper, simplement no serveix per res, si no s'executa. Per tant, això ens passa, o sigui que realment aquí també és un problema important. I després el tema dels indults, que això, doncs, els indults en respecte a les condemnes penals, que aquí volia fer alguna referència. Després, i ja per acabar, doncs, el tema de quan puc obtenir una sentència, no? Perquè, esclar, si és al cap de 10 anys, doncs potser no val la pena tampoc accedir a la justícia. Per què és important? Doncs, i d'aquí seria, doncs, sobretot, la perspectiva del conveni d'Aarhus pivota bastant
perquè hi ha un dret humà al medi ambient, no entrarem ara sobre aquest dret humà, reconeix el conveni d'Aarhus el dret humà al medi ambient, la Unió Europea també, a la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, la Constitució Espanyola, a Catalunya, i si miréssim a nivell mundial, aquí això és fruit del darrer informe del Comissionat de Nacions Unides per Medi Ambient i Drets Humans, que l'últim informe sobre el dret a un aire net del febrer passat, doncs hi ha aquest mapa que el que fa és recollir en gris aquells estats on es reconeix el dret humà al medi ambient. Hi hauria 155 estats actualment a nivell mundial que reconeixerien, ja sigui perquè han ratificat un tractat internacional, perquè les seves constitucions hi figura, o perquè els tribunals ho han reconegut, o perquè la legislació ho ha reconegut, és igual, per la via que sigui, aquests 155 estats reconeixen el dret humà al medi ambient. Per tant, l'accés a la justícia seria un dels mecanismes per protegir el dret humà al medi ambient, com qualsevol dret. Si tu tens un dret però no pots accedir als tribunals per demanar la seva protecció, aquest dret no et serveix per res. I aquest és el plantejament del conveni d'Aarhus. Com s'ha dit molt bé abans, estableix tres mecanismes per protegir el dret humà al medi ambient, els tres pilars. Un d'ells seria l'accés a la justícia. Però també hi ha una altra segona finalitat important de l'accés a la justícia, i que el conveni d'Aarhus se'n fa esment, sobretot a l'exposició de motius, però que és perquè la legislació ambiental s'apliqui. Seria el concepte anglosaxó de law in action. O sigui, realment les lleis ambientals, si estan en el paper o a l'espai virtual, si no es publiquen, no és res més que això. Res, és això, és un espai virtual o és un tros de paper que si no s'aplica no serveixen per res. Per tant, l'accés a la justícia seria un mecanisme per garantir l'aplicació de la legislació ambiental, per passar de la llei a la realitat. Per tant, perquè de forma real es protegeixin el medi ambient. Aquesta seria la perspectiva principal que té la Unió Europea en quant a l'accés a la justícia, no tant per la protecció del dret humà al medi ambient, sinó que en el programa d'acció de la Unió Europea de cara al 2020 es planteja 9 objectius estratègics, i un d'ells precisament és que s'apliqui la legislació ambiental. La Unió Europea ha arribat a la conclusió que hi ha una jungla de normativa europea, hi ha moltíssimes normes ambientals europees, més de 300, i que per tant el problema no és tant provar-ne de noves, modificar-les, que segurament cal fer ajustos, i així ho diu, i modificar, provar-ne d'alguna de les noves, sinó que el problema principal és que no s'aplica el dret europeu ambiental. I aquí també en aquest programa esmenta l'accés a la justícia com un dels instruments per garantir que s'apliqui aquest dret. Aquí seria, aquests serien el total dels procediments d'infracció que abans s'ha comentat, oberts per part de la comissió. És l'informe anual del 2017 amb dades del 2016, el posterior, que seria el darrer, ha canviat la sistemàtica i no ens permet, no trobaríem aquest pastís i l'anàlisi comparatiu, o sigui que jo crec que ha anat a pitjor l'informe de seguiment del control de l'aplicació, i fruit també d'una estratègia de la presidència Juncker d'augmentar la discrecionalitat que té la comissió a l'hora de perseguir o no determinades infraccions, però és que és menys transparent el darrer informe. Aquest penúltim, si veieu, els procediments d'infracció del dret europeu, els casos en els quals la comissió ha obert procediments perquè s'ha vulnerat el dret europeu, el primer sector podríem dir que seria el del mercat interior, 270 procediments d'infracció, però és que el segon, a tocar a 269 procediments d'infracció, és el medi ambient. Si miréssim informes d'anys anteriors, el medi ambient sempre era el primer, pràcticament. En el darrer,
Hi ha més de 269, són 300 i pico. Per tant, aquestes dades sí que demostren que aquest objectiu que es planteja en el programa d'acció de la Unió Europea obeeix a una realitat, obeeix a la realitat que el dret ambiental de la Unió Europea no s'aplica. Què passa a l'Estat espanyol? Doncs que tenim una visió molt formalista de la llei. S'aprova una llei, es publica al BOE i tema resolt. Aquesta és la visió que hi ha espanyola. No tenim una cultura de seguiment de l'aplicació de les normes. No hi ha a l'Estat espanyol un informe si la normativa s'està aplicant o no. No. Això, aprovem la normativa i per art de màgia la realitat es transforma ja, o sigui, cap a la llei. Què passa? Doncs que l'Estat espanyol, com veieu aquí, té la medalla d'or. Puja al pòdium com a principal incomplidor del dret europeu. No és estrany, fruit d'aquesta cultura poc atenta a l'aplicació de les normes. L'última columna, si veieu aquí i us fixeu, essa voldria dir Espanya. Quin és el problema aquí? Veieu dos colorins. El colorí de color verd no vol dir que estigui bé, vol dir que són procedents d'infracció per transposar tardanament directives. Abans s'ha comentat, una directiva dona un termini als estats per transposar-la. Aquí veiem que l'Estat espanyol no està tan malament, està a la franja del mig. Aquí ha millorat molt. L'Estat espanyol transposa dins de termini. Ara bé, una altra cosa és com transposa. De vegades copia i enganxa, o transposa malament. I això seria l'altra franja blava. Procedents d'infracció per transposar malament o per transposar bé però no aplicar la normativa. I aquí sí que som campions. Per tant, els objectius que persegueix l'accés a la justícia seria, per una banda, protegir el dret humà al medi ambient, que seria el plantejament sobretot del conveni d'Aarhus, i per altra banda, aplicar la legislació ambiental, que seria l'enfocament principal del dret de la Unió Europea. Aquí, per aquest accés a la justícia, aquesta protecció judicial del medi ambient, perquè sigui realment serveixi per alguna cosa, el conveni d'Aarhus, com s'ha comentat abans i ara ho aniré més ràpid, estableix alguns requisits, certament són generals però molt potents. L'accés a la justícia ha de ser ampli, ha de ser equitatiu, i moltes vegades no és equitatiu, quan tenim una administració o unes empreses amb un poder econòmic molt important que poden pagar advocats de certa rellevància, aportar dictàmens de certa rellevància, i a l'altra banda tenim ciutadans particulars o ONGs que amb pocs recursos. Ha de ser efectiu, ha de ser efectiu, no merament formal, i ha de ser real. Altres requisits serien que el conveni marca un mínim, no és un sostre, per tant està cridat a que la Unió Europea vagi més enllà, no encara ho redueixi, com ha comentat abans l'Eduardo. De no discriminació, i això és important, perquè no es pot discriminar per motius de nacionalitat, ciutadania o domicili, per tant, un sense papers, un estranger sense papers hauria de tenir accés a la justícia. Aquí també hi ha un cas d'una sentència del Suprem de l'any passat després d'un incendi d'uns boscos, es va demanar per reclassificar els terrenys i qui ho va recórrer era un estranger i se li va dir que no podia tenir accés i el Tribunal Suprem va dir que sí. No penalitzacions per l'exercici dels drets ambientals. Aquí no passa, la gent que un advocat o un grup o una persona que va als tribunals per defensar el medi ambient, home, normalment no acaba assassinat. Això passa a altres països com Amèrica Llatina, molts activistes que han mort assassinats, però l'Eduardo ho sabrà, em sembla que era un col·lega teu de Parià de Múrcia amb tot el boom urbanístic que va començar a posar recursos contenciosos contra reclassificacions urbanístiques i no li parava de caure querelles a sobre. Ara no m'acordo... Què són querelles? Querelles. No m'acordo el nom, però bueno,
Aquí seria que per l'exercici dels teus drets d'accés a la justícia no pots ser sotmès, en aquest cas, a penalitzacions. No? I després el tema de les comunicacions al comitè de compliment, que ja s'ha comentat abans. Què diu la Unió Europea? La Unió Europea recull aquests principis, cap problema. Els principis estan recollits perquè la Unió Europea és part del conveni d'Aarhus. Amb totes aquestes directives d'aquí sobre accés a la informació, prevenció i control integrat o l'impacte ambiental, aquests principis amb més o menys fortuna apareixen. Com s'ha dit abans, a la Carta de Drets Fonamentals, al Tractat de la Unió, el dret a la tutela judicial efectiva, el Tribunal de Justícia també ha assentat els principis d'efectivitat i equivalència. Per tant, aquests principis podríem dir que figuren al dret europeu. Però quin és el problema? El problema és que la regulació de... Això requereix una regulació, són principis. Requereix una concreció. Està molt bé que a nivell dels tractats podrien estar més desenvolupats, com s'ha dit abans, i al mateix nivell que l'accés a la informació. Però bueno, està en principis en el conveni d'Aarhus. Però la Unió Europea no es pot quedar en principis, només. No? D'aquí que va haver-hi una proposta directiva l'any 2003 sobre, per regular l'accés a la justícia en temes ambientals de forma general, no només en aquells àmbits que hem vist abans, d'avaluació d'impacte ambiental, prevenció i control, no? Els estats, evidentment, no els hi va agradar gaire. És el que es deia abans. Entrava en un àmbit que s'entenia com sobirà dels estats. L'any 2013, una dècada després, la comissió va dir, bueno, va, doncs què fem aquí? No? O sigui que en el programa que hem vist abans, pel 2020, doncs es deia la necessitat de que s'aprovés una directiva, aquesta directiva. La comissió va encarregar tot un seguit d'estudis acadèmics molt interessants, aquí teniu el link a la pàgina web de la comissió on estan aquests estudis, sobre quina és la situació d'accés a la justícia en els estats membres de la Unió, i aquí era molt curiós perquè, com a conclusió així general, es constatava que hi ha estats on l'accés a la justícia, la legitimació, qui pot anar a accedir a la justícia, doncs és molt restringit, a Alemanya, però que el que pot demanar és molt potent. En canvi, hi havia estats que eren molt oberts, la ciutadania, bona part de la ciutadania i grups podien accedir, però una vegada havien accedit, les pretensions eren molt minses. Cas espanyol. Per tant, plantejava un problema dins de la Unió Europea de disparitat de criteris en l'accés a la justícia i, per tant, justificava la necessitat d'una directiva. La comissió no se'n va sortir i el 2017 el que va fer, bueno, prèviament, el 2014, va renunciar, va retirar la proposta de directiva i el que va fer el 2017 va ser presentar una comunicació de 40 i pico pàgines sobre l'accés a la justícia en medi ambient adreçada als estats, l'accés a la justícia als tribunals interns. Què fa aquesta comunicació? Sistematitza bàsicament la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que ha estat molt valent el Tribunal de Justícia de la Unió Europea per exigir als estats, no per exigir, com es deia abans, a les institucions de la Unió Europea. Per tant, aquest document seria molt interessant perquè parla de tots els aspectes, totes les preguntes que jo he plantejat al principi tindrien resposta en aquest document, amb cita de moltes sentències del Tribunal de Justícia i molt favorables a l'accés a la justícia i que, per tant, vinculen als estats, tant el poder legislatiu com el poder judicial. I després, el 2018, la comissió va fer aquesta guia dirigida a la ciutadania de quins són els seus drets per accedir a la justícia dels estats membres en temes ambientals, més de caràcter divulgatiu. I també recentment Client Earth, no? Doncs ha publicat, és del febrer del mes passat, una guia, que també si poseu aquest títol el trobareu, està penjada a internet, una guia sobre accés a la justícia en el dret de la Unió Europea, que tracta els dos aspectes, tant d'accés als tribunals interns com d'accés al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Què passa a l'estat espanyol? Doncs l'estat espanyol
davant d'aquests canvis a nivell internacional, conveni d'Aarhus i del dret europeu, podríem dir que aquests principis de protecció judicial àmplia, equitativa, efectiva i real també estan incorporats. Primer, perquè l'Estat espanyol és part del conveni d'Aarhus. Segon, perquè ha aprovat la llei 27/2006, malauradament el 18 de juliol, no? Però que bueno, més o menys podríem dir que a nivell de principis doncs serien conformes. La Constitució espanyola també, no? Aquests principis hi serien. I per tant, a nivell de principis, cap problema, hi ha un ajustament. Aquí el problema és el que veurem després en els punts següents quan ens analitzem la resposta, qui pot accedir, què pot demanar, la regulació concreta. En relació als tres recursos, segon punt, els tres recursos que hem vist abans, el recurs per accedir a la informació ambiental, el segon recurs per impugnar o revisar accions o omissions administratives, i el tercer recurs per aplicar la legislació ambiental quan és vulnerada per privats o per públics, han estat incorporats. Si mirem la Unió Europea, o analitzem un per un, el recurs per accedir a la informació ambiental quan l'has demanat i no te l'han donat. Val? Què és important d'aquí? El conveni d'Aarhus diu que ha d'haver-hi el recurs judicial, sens dubte, però el recurs judicial no és una via efectiva. Com veurem aquí més endavant, la situació a Espanya, amb moltes, hi ha diverses sentències del Tribunal Suprem que han estimat recursos perquè no s'havia donat la informació, però la sentència final l'has tingut després de 10 anys. Clar, després de 10 anys que et diguin que tu tenies dret a accedir a aquella informació és una burla, no serveix de res. Per tant, el que planteja això, com va dir el conveni d'Aarhus, la primera reunió de les parts, és de que és imprescindible que hi hagi un recurs previ a la via judicial. Què diu el conveni? I aquí no es va aconseguir de que realment aquest recurs fos davant d'una autoritat independent, sinó que el que es diu és de que aquest recurs no judicial els estats el poden configurar perquè es presenti davant d'una autoritat pública o un òrgan independent. Val? Els hi deixa aquesta llibertat. Val? L'únic que diu és que les decisions han de ser vinculants, que ha de ser ràpid, gratuït o poc onerós, objectiu, equitatiu. La Unió Europea no es mulla, diu el mateix. O sigui, per tant, els estats tenen llibertat perquè aquest recurs previ a la via judicial, si tu has demanat una informació que te l'han de donar el més aviat possible, com a màxim en un mes, i no te la donen, doncs pot ser que sigui un recurs davant d'una autoritat pública o d'una autoritat independent. Què fa l'Estat espanyol? L'Estat espanyol, davant del principi de mínim esforç, el que fa en aquest article és remetre's als recursos administratius existents. Són tan bons i tan efectius que no cal innovar. Quins són els recursos administratius? Doncs el recurs d'alçada i reposició. Clar, per tant, ja no opta perquè puguis posar un recurs davant d'una autoritat independent, que s'ho examinaria de forma objectiva i imparcial. Però, és clar, són ràpids? Bueno, en principi sí, perquè s'han de resoldre el de reposició en un mes i el d'alçada en 3 mesos. La realitat de vegades és una altra cosa, però a nivell normatiu els terminis són breus. Són gratuïts? Home, de moment no hem de pagar per posar un recurs administratiu. Per tant, és gratuït. Però són objectius i equitatius? A mi no em sembla que siguin objectius i equitatius quan el recurs de reposició es resol pel mateix que t'ha dictat l'acte administratiu que no et dona la informació, o en el cas d'alçada és pel superior jeràrquic, però que el que fa és que li arriba la proposta de resolució per part del que t'ha dit que no tens dret a la informació. Per tant, els recursos administratius, jo crec, aquesta llei espanyola, la situació de l'Estat espanyol és que està en franca vulneració del conveni d'Aarhus, perquè els recursos administratius no compleixen amb aquests requisits. Què ha passat? El 2013 es van aprovar les lleis de transparència pública.
per part a nivell d'estat espanyol i en moltes comunitats autònomes a Catalunya. Aquestes normatives, aquestes lleis de transparència, també estableixen el dret de qualsevol persona d'accedir a la informació pública. I aquí sí que estableixen un recurs, una reclamació a una autoritat independent. En el cas de l'Estat espanyol, el Consejo de Buen Gobierno y de la Transparencia. I en el cas de la Generalitat, a la GAIP, a la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública. Què passa? Passa que podem fer ús d'aquestes reclamacions quan el que demanem és informació pública. Si agafem les lleis de transparència, tant l'espanyola com la catalana, i mirem al final, hi ha una disposició addicional, la primera, que diu que aquesta llei de transparència és d'aplicació supletòria en aquelles matèries on hi ha una normativa específica, i cita concretament l'ambiental. Molt bé. Llavors, en virtut de l'aplicació supletòria de la llei de transparència, podem fer ús d'aquesta reclamació? Doncs aquí topem una altra vegada amb la visió formalista espanyola del Consejo de Buen Gobierno y de la Transparencia, que diu inadmet i desestima reclamacions quan el que demanes és informació ambiental. Per què? Perquè el seu raonament formalista és dir, si agafem la llei 27-2006, sí que preveu un sistema de recursos. Quins? La remissió als recursos administratius. Per tant, no es pot aplicar supletòriament la normativa de transparència. La normativa de transparència es podria aplicar supletòriament i podríem fer ús de la reclamació si no estiguessin previstos cap recurs administratiu. Ara bé, la GAIP, en aquesta resolució, que és la primera, ha optat una interpretació no formalista, una interpretació de dir, veritablement, la llei 27-2006 estableix un sistema de recursos efectius i propis? No. I per tant la GAIP sí que admet reclamacions en matèria d'accés a la informació ambiental. Posteriorment a aquesta resolució trobaríeu d'altres a la pàgina web, per exemple, d'una sol·licitud d'informació de totes les sancions que es van imposar en un període de 10 anys per part de la Generalitat en temes ambientals. Del 2007, em sembla, el 2017, una cosa així, em sembla. El segon recurs, aquest que té per finalitat revisar l'actuació de l'administració. Aquest el tenim reproduït més o menys igual que el conveni d'Aarhus, o sigui que la Unió Europea tampoc s'ha esforçat gaire. A l'Estat espanyol és el que estaria en bona mesura recollit. Després veurem les mancances que té, però jo estic d'acord amb el que s'ha dit abans amb l'Eduardo, que la gran ocasió perduda, o sigui, la gran vulneració per part de la Unió Europea i per part de l'Estat espanyol és l'oblit del recurs de l'article 9.3, el que permet al públic d'exigir l'aplicació del dret ambiental quan és vulnerat per autoritats públiques o per persones privades. Primer, perquè s'ha implementat d'una forma molt, molt feble. No permet al públic acudir als tribunals, sinó només a algunes ONGs, abans s'ha comentat. I després s'ha fet malament, perquè només permet revisar actes o omissions d'autoritats. I no s'ha captat, de cap de les maneres, el caràcter revolucionari que té aquest article. Aquest article obliga a canviar totalment la mentalitat de la justícia administrativa. En el món anglosaxó, això està inspirat en les citizen suits o en l'environmental citizen enforcement dels Estats Units, on les lleis federals nord-americanes el que contemplen és un tipus d'acció que, en temes ambientals, on quan es vulnera una norma ambiental, la llei d'aigües, la llei d'aire, el públic pot demandar l'infractor davant dels tribunals. I per tant, els tribunals no revisen si l'agència federal ha actuat bé o malament, tant se'ls en fot. El que miren i la seva finalitat és que s'apliqui la normativa. Quina és la mentalitat dels jutges aquí administratius?
A mi m'ha passat com a advocat, davant d'un abocador que va ampliar el perímetre il·legalment, de fet, sense demanar cap revisió, doncs quan jo era advocat i era per diferents ONGs, vam portar el cas davant del TCJ, vam guanyar, ens van estimar el recurs, fantàstic, anem a obrir l'ampolla de cava, però millor esperar-se, perquè després, quan vam llegir la decisió de la sentència, era per treure el mocador i plorar. Per què? Perquè la condemna no era a l'empresa que estava vulnerant la normativa ambiental, la condemna era a l'administració, a que després de 5 anys tramités els procediments corresponents de clausura i de sanció. Això és una burla. No és efectiva aquesta pretensió. I el que planteja l'article 9.3 és de canviar de paradigmes. Els jutges administratius no estan per revisar l'actuació de l'administració en temes ambientals. Estan per garantir l'aplicació de la normativa ambiental. I això és la gran transformació. I això té conseqüències amb el que veurem ara amb les dues qüestions que deixàvem obertes. Primer, qui pot accedir? Que seria el tercer punt. Aquí, tant el Conveni d'Aarhus, el Consell d'Europa i la Unió Europea s'impregna molt d'aquest plantejament, és de que les ONGs són els agents principals en la defensa del medi ambient davant dels tribunals. Aquesta és l'òptica de la Unió Europea. Que això pot comportar un cert corporativisme. I, per tant, està molt bé. O sigui, si cadascú individualment vol defensar el medi ambient serà poc efectiu. Però si ho centrem en que només les ONGs i ho impedim als ciutadans individuals, home, això tampoc. I aquí ja planteja problemes de no adequació al conveni d'Aarhus, com veurem després. És cert que la Constitució també realment destaca la importància del paper de les ONGs per articular de forma efectiva la participació de la ciutadania davant dels tribunals, i aquí comencem a analitzar ja tres aspectes concretament que determinen qui pot arribar als tribunals. Primer, la capacitat. Qui pot ser demandant? La majoria o molts conflictes ambientals són per part de grups que no tenen personalitat jurídica. No sé si us sona l'Aigua és Vida. Aigua és Vida no podria anar als tribunals perquè no té personalitat jurídica. No és una persona jurídica, no és una associació, no és una fundació. Però això és obviar una realitat, que molta conflictivitat ambiental realment la ciutadania i grups s'articulen per xarxes informals i que no es cristal·litzen en persones jurídiques. Aquí hi hauria aquests dos supòsits. Què diu el conveni d'Aarhus? El conveni d'Aarhus diu que el mínim és que han de tenir capacitat les persones físiques, qualsevol dels que estem aquí, les persones jurídiques i els grups, també si els estats ho contemplen. Què diu la Unió Europea? Ho reprodueix. I què diu l'estat espanyol? Doncs res. La llei 27/2006 ignora el paper dels grups, el paper de la realitat. Fent un incís, jo he col·laborat amb una demanda contra el govern espanyol pel tema de refugiats, no sé si us sona Stop Mare Mortum, que és una plataforma que va convocar la manifestació més gran a Europa en defensa dels refugiats o en protecció dels refugiats. Per mil motius vaig acabar emmerdat amb el tema aquest i vam acabar demandant al govern espanyol davant del Tribunal Suprem i vam guanyar. Tenim una sentència de fa pocs mesos que condemna el govern espanyol a complir amb la quota de sol·licitants de protecció d'asil que el dret europeu li imposava, uns 19.000, i l'estat espanyol l'havia complert amb un 5% només. Quin va ser el problema? Doncs que Stop Mare Mortum és una plataforma sense personalitat jurídica. No podia demandar, no podia anar al Tribunal Suprem. Què es va fer? Crear una associació de suport a Stop Mare Mortum. Però això és absurd. És ignorar la realitat. El dret no pot ignorar la realitat, i com la realitat de molts conflictes ambientals, els agents principals són
grup sense personalitat jurídica, la plataforma contra el quart cinturó, suposo que us sona també, doncs no podria accedir als tribunals perquè no és una persona jurídica quan té una implantació territorial molt important. És absurd. I en aquest sentit, l'únic supòsit que estaria previst en la normativa espanyola és la que està prevista en la llei d'enjudiciament civil, que es podria aplicar supletòriament al contenciós administratiu, quan parla i només recull els grups d'afectats quan són consumidors o usuaris. Però això en àmbits ambientals no té cap transcendència. Bueno, imaginem-nos que és una associació, una fundació o qualsevol de nosaltres, persones físiques. Podem acudir als tribunals per defensar el medi ambient? Doncs si ens fixem en el conveni d'Aarhus, amb el dret europeu, especialment fruit de la jurisprudència del Tribunal de Justícia, l'article 24, hi ha uns principis molt macos, molt bonics, de principi proaccione, principi d'ampli accés a la justícia, i aquí es plantejarien dues situacions que el conveni d'Aarhus i el dret europeu ja una mica planteja. Tu pots acudir als tribunals si alegues doncs, que tens un interès legítim col·lectiu al medi ambient, una situació jurídica. Tens un dret, un interès legítim. I aquí el conveni d'Aarhus i el dret europeu diu que, com a mínim, la definició de què és interès legítim al medi ambient i qui és el titular d'un interès legítim al medi ambient és una qüestió reservada als estats. Però que les ONGs són titulars d'un interès legítim. Per tant, una normativa estatal que vagi en contra seria contrària al conveni d'Aarhus i al dret europeu. I una altra via que està vinculada amb la noció de públic, seria més objectiva. Tu pots accedir per defensar el medi ambient no perquè és un interès legítim col·lectiu del qual tu ets titular, sinó perquè és un interès públic que tu també participes. L'interès públic no està reservat només a l'administració, sinó que hi ha una cotitularitat entre l'administració i la ciutadania amb aquest interès públic ambiental. Què vol dir això? Vol dir que, com a interès legítim, com ha estat incorporat per part de l'Estat espanyol? Per part de l'Estat espanyol és molt clar. Jo crec que aquí és que ens mirem aquesta part del mig. Qui és titular d'un interès legítim? Doncs el Tribunal Constitucional, el Tribunal Suprem, ho ha definit, perquè no hi ha cap llei que ho defineixi, és la jurisprudència. Cal complir tres requisits. Has de ser una entitat sense ànim de lucre, associació o fundació, has de tenir per finalitat estatutària la protecció del medi ambient, conjuntament amb altres finalitats o no, i després has d'acreditar que la sentència que es pugui dictar pugui perjudicar o beneficiar aquestes finalitats de protecció del medi ambient. Per tant, és un criteri molt ampli. Per tant, la situació nostra és bastant favorable des del punt de vista d'accés a la justícia de les ONGs. Però què passa amb les persones físiques? Doncs que el Tribunal Constitucional ha dit que no. Malgrat l'article 45 de la Constitució diu que tothom té dret a un medi ambient, no és veritat. No tothom té dret a un medi ambient. Només tothom vol dir les ONGs. Per tant, la ciutadania no. Les persones físiques no. Una altra via, no per defensar un interès legítim col·lectiu al medi ambient, sinó per defensar l'interès públic al medi ambient, serien vies objectives, com per exemple l'acció popular. L'acció popular és quan hi ha una llei que contempla l'acció popular, no? Com podria ser urbanisme, la llei d'urbanisme, la llei d'enjudiciament criminal, no? Per tots els delictes contra el medi ambient, la llei d'urbanisme, no? Que contempla l'acció popular vol dir que qualsevol persona pot defensar l'interès públic urbanístic sobre residus, no? I que per tant no has d'acreditar cap interès ni res. Què passa? Ara veuríem en els tres ordres jurisdiccionals i en 5 minuts acabo. Val? En l'àmbit civil, bastant malament. O sigui, hauràs d'acreditar doncs, que tu tens un dret o un interès legítim individual. Això en principi és la visió clàssica, però sí que hi ha casos on s'ha admès que en els casos de que s'han causat danys ambientals, en aquests són dues sentències inicials, aquest és el del 93, són casos amb procediments penals, però on es dilucidava la responsabilitat civil extracontractual per danys. Doncs causes un dany i com jo si us dono una patada i us trenco el fèmur, doncs em podríeu demandar
perquè us ha causat un dany, però no en l'àmbit de cap contracte. Seria un dany individual. Però si el que es causa és un dany ambiental, aquí, en aquests casos, el primer cas, FAPES, era per la mort d'un os a Astúries, i el Fondo Asturiano de Protección de los Animales Salvajes va comparèixer i no només va demanar que es condemnés penalment, sinó que també es declarés la reparació del dany ambiental. Però el dany ambiental, s'havia mort un os. L'os aquest no és de propietat de ningú. I per tant, com el repares? Doncs, bueno, encarregant a l'anterior rei que se'n vagi a Eslovènia a portar-ne un altre, no? O sigui que, bueno, portar-ne un altre, substituir-lo. I es va dir que aquesta associació era titular d'aquest interès legítim, col·lectiu, ambiental. Aquest altre cas, el cas Puigneró, és d'aquí, de Catalunya, on aquest empresari va contaminar un afluent del Ter. I també es va demanar per part del grup de defensa del Ter que es reparés el dany ambiental, la qualitat es retornés a l'estat originari d'aquell afluent del Ter. I aquí també es va admetre que aquest grup ecologista podia demanar per la via, en aquest cas civil, de la responsabilitat contractual per danys, la reparació del dany ambiental. En l'àmbit penal, tenim l'excel·lent actuació del Ministeri Fiscal, que s'ha comentat abans, l'acusació popular per tots els delictes contra el medi ambient. Quin és el problema aquí? Que has de presentar querella i et poden demanar fiança. I la fiança pot ser una barrera, no? Bueno, però aquí es planteja una altra via, que és l'acusació particular. Quan la víctima del delicte té uns certs avantatges, no ha de presentar querella, simplement s'ha de personar i no se li pot exigir fiança. Això és aplicable a la defensa del medi ambient. En el cas aquell que vam compartir fa molts anys, jo com a advocat de Pana vam comparèixer simplement perquè vam considerar que de Pana, aquest grup ecologista, era la víctima del delicte contra el medi ambient. Sinó que si diem que les ONGs poden ser titulars de l'interès legítim col·lectiu al medi ambient, els perjudicats per un delicte contra el medi ambient, qui és? Doncs aquests grups. De tal manera que ens van poder personar i sense fiança. Tot i que aquest no és un criteri encara del tot pacífic. Podem comentar després. En l'àmbit de la legitimació, que és el que hem comentat abans, del contenciós administratiu, i aquí teniu dues sentències on realment el dret europeu encara afiancia molt més que una ONG pugui ser titular d'un interès legítim col·lectiu al medi ambient i pugui estar legitimada. I en quant a les persones físiques, hem dit que no, però com realment és tan restrictiu, els tribunals sí que ho compensen dient, si tu acredites d'alguna manera que hi ha una contaminació ambiental, hi ha un radi afectat per la contaminació ambiental i tu ets veí d'aquest radi, estaràs legitimat no per defensar el medi ambient, sinó per defensar un interès teu. I aquí tindria una sentència. En quant a l'acció popular, doncs és el que hem comentat abans, l'habilitació legal serien els casos que ha comentat abans, el cas aquell no és una acció popular prevista a la llei 27/2006, sinó que és un supòsit que la llei habilita a determinades organitzacions, en aquest cas les que tenen 2 anys d'antiguitat, per poder acudir als tribunals, però no passa res, si no té 2 anys d'antiguitat, igualment pot acudir als tribunals, no per l'habilitació legal, sinó per un interès legítim col·lectiu al medi ambient, dient simplement que no té ànim de lucre, que té per finalitat la protecció del medi ambient i que la resolució que es pugui adoptar li pot perjudicar o no les seves finalitats de protecció ambiental. Ara bé, pot ser que tu estiguis capacitat, que estiguis legitimat, però que no puguis accedir a la justícia perquè no tens recursos econòmics. I realment accedir a la justícia és car, com s'ha dit abans, i a Espanya és car. I s'ha encarit encara més en els últims anys. I s'ha encarit especialment per la condemna en costes fruit d'una herència del senyor Zapatero. La setmana passada es comentava per part d'un ponent el tema de la condemna en costes en el contenciós administratiu. Això en el dret espanyol
en el conveni d'Aarhus es parla que el cost no ha de ser prohibitiu, que s'han d'eliminar els obstacles, s'han de reduir o eliminar els obstacles per accedir a la justícia. A la Unió Europea també estableixen aquests principis a nivell normatiu, però aquí els tribunals de justícia, com s'ha dit abans, en relació sobretot a Anglaterra, on els honoraris i la condemna en costa són brutals, doncs aquí en aquestes sentències del Tribunal de Justícia ja ha dit que cost no excessivament onerós, què vol dir? I aquí ha declarat que Gran Bretanya vulnerava el conveni d'Aarhus i el dret europeu, perquè els costos que s'estaven demanant a una senyora concretament aquí eren realment excessivament onerosos. I a més, el que és important, aquesta altra sentència del 2014, que s'ha de saber més o menys si et condemnen en costes, i segon, quin import de condemna en costes. Tu has de tenir una certa previsibilitat de què et pot representar. I això, el dret espanyol, està a les beceroles. A l'estat espanyol què passa? Doncs que aquests criteris generals hi són, però a nivell de desplegament no. I aquí hi hauria, tenim mecanismes. Per exemple, un dels mecanismes és el dret a l'assistència jurídica gratuïta. És un dret constitucional i hi ha una llei que ho regula. Però aquesta llei que ho regula està pensada bàsicament per plets individuals. Per què? Un exemple. Imagineu-vos un tema urbanístic. La majoria de litigis ambientals són urbanístics o territorials. I aquí hi ha acció pública. Per tant, qualsevol dels que estem aquí podríem acudir als tribunals. Podem demanar el dret a l'assistència jurídica gratuïta per manca de recursos. Ara bé, hem d'acreditar uns requisits. Quins són aquests requisits? Doncs que si tu exerceixes l'acció popular urbanística o de residus o d'aigües o de costes, no?, davant d'una infracció de tota aquesta normativa, doncs no pots guanyar més de 12.900 euros bruts anuals. Si a sobre tens la desgràcia de viure en parella i que la parella treballi, pitjor. Perquè llavors els ingressos bruts anuals de la unitat familiar no poden superar 16.000 euros. O sigui, no poden superar 8.000 euros anuals, bruts. Amb això, a Barcelona no viviu. No viviu. Això està pensat bàsicament per situacions de pobresa, gairebé, i no com a dret constitucional. És el beneficio de pobreza del segle XIX. En canvi, la Constitució espanyola no es diu beneficio de pobreza, es diu dret a l'assistència jurídica gratuïta. Però si és una entitat ecologista, la llei 27-2006, l'únic que té de positiu, o sigui que si abans era crític l'Eduardo, jo encara soc més, l'únic que té de positiu és que aquelles entitats que compleixen aquells requisits, que tenen 2 anys d'antiguitat dins del radi d'afectació, doncs per llei ja tenen el dret d'assistència jurídica gratuïta. Però si és una ONG que no té 2 anys, has d'anar per la via d'insuficiència de recursos. Llavors, què has d'acreditar? Que el resultat comptable d'aquesta ONG no pot superar els 19.000 euros. Però el pitjor és que si perd un pleit, l'altre dia vam comentar que s'havia perdut, Depan havia perdut el recurs contra la revisió del pla hidrològic pel cabal ecològic de l'Ebre, que era insuficient a la franja baixa, a la part catalana, i reps una condemna en costes, si tens el dret d'assistència jurídica gratuïta, has d'estar 3 anys sense poder superar aquest import. O sigui, no demanis cap subvenció, perquè si demanes una subvenció hauràs de pagar les costes. Clar, això és absurd, això té sentit quan planteges per drets individuals propis teus, però quan planteges per interessos col·lectius com el medi ambient, és que no té cap mena de sentit. Aquí també hi hauria el règim de costes, que seria el que és més limitador. El que es pot... Següent punt, ara vaig més ràpid, ja acabo de seguida. Has accedit a la justícia, què pots demanar? Fatal. Bé, sortirem plorant avui, jo m'estic així desfogant. Per què? Perquè el conveni d'Aarhus i el dret de la Unió Europea estableix un seguit de criteris generals molt macos. Les pretensions que pots demanar han de ser suficients i efectives, genial, no cal que digui res més al conveni d'Aarhus. Home, però el dret europeu potser sí que podria dir una mica més, no? És cert que el Tribunal de Justícia aquí ha anat afinant i ha anat concretant una mica.
Què passa a l'estat espanyol? A l'estat espanyol passa que les pretensions estan pensades per protegir drets individuals, no per protegir drets col·lectius. I aquí podríem entrar més a fons. Però l'únic que podràs demanar és l'anul·lació de l'actuació de l'administració, però no que se't reconegui la teva situació jurídica col·lectiva al medi ambient. Per tant, aquí és, a nivell de legitimació sí que s'ha adaptat, però a nivell de pretensions no. Mesures cautelars, doncs aquest és el gran handicap, jo crec, i que està relacionat amb la llarga durada del procés, dels processos judicials. És clau poder tenir mesures cautelars. I el cas que vam portar des de Múrcia doncs era evident, i l'estat espanyol va ser declarat que vulnerava el conveni d'Aarhus pel sistema de mesures cautelars. És imprescindible, quan està en joc el medi ambient, adoptar mesures cautelars, i aquí no hi ha cap règim especial. Aquesta seria la mancança. Execució de sentències, doncs importantíssim. Caldria un règim especial d'execució de sentències, i que per tant es procedís a l'execució per equivalent, per tant no a l'execució per econòmica. Qui pot ser finalment? En l'àmbit penal, quan acabes aconseguint una condemna penal per delictes contra el medi ambient, jo us animo a consultar aquesta pàgina web, l'Indultòmetro. És d'una ONG que es va dedicar a buidar tots els indults publicats al BOE, i fan tot així d'anàlisis sobre aquests indults. Val? Si entreu aquí, veieu que aquests són el nombre d'indults. El primer és delictes comesos per funcionaris públics, bàsicament agents de l'autoritat, policies, Mossos, no? Serien els més indultats. El segon són els delictes contra el medi ambient. Per tant, quan acabes aconseguint una condemna penal, doncs hi ha l'elevat risc que després acabi sent indultat. Aquí hi ha el cas famós del president de Les Palmes, de les Illes Canàries, per una construcció en sòl no urbanitzable, protegit, que li van caure més de 2 anys, havia d'entrar a presó, i se'l va indultar pel Consell de Ministres, amb una pena que no arribava a 2 anys i que no havia d'entrar a presó. Que és important, perquè aquest indult del Consell de Ministres va ser recorregut davant del Tribunal Suprem per Ecologistes en Acció. Se li va dir que no podia estar legitimat perquè no tenia cap interès en que fos condemnat el senyor aquest, i el Tribunal Suprem li va dir: home, i tant, que està legitimat, si no, de què serviria que hagués pogut intervenir en tot el procediment penal? I es va anul·lar l'indult. I finalment, ja per acabar, el procediment judicial, què diu Aarhus i el dret de la Unió Europea? Han de ser ràpids, han de ser ràpids, però jo crec que aquest cargol simbolitza la situació a l'estat espanyol. Per què? Perquè és el propi govern espanyol que, amb aquest informe del 2014 a la reunió de les parts del conveni d'Aarhus, diu: el principal obstacle de l'accés a la justícia a Espanya és la seva lentitud. És que ho diuen ells mateixos i es queden tan frescos, no? I si mirem aquest informe del Consell General del Poder Judicial, que recull les dades del funcionament dels tribunals, els casos de medi ambient, urbanisme i ordenació del territori, després dels d'expropiació forçosa, són els que duren més. En casos de medi ambient, doncs gairebé 1 any i mig, ordenació del territori 13 mesos, en el jutjat del contenciós administratiu, i en el TCJ, casos d'urbanisme, 22 mesos. Dius: home, els casos que haurien d'anar més ràpids perquè està en joc el medi ambient són els que van més lents. Per tant, el problema, es pot millorar l'oficina judicial, però, home, el problema és que la ràtio que hi ha de jutges a l'estat espanyol de 12,5 per cada 100.000 habitants, home, és que és gairebé la meitat de la ràtio dels països de la Unió Europea. Per tant, home, virgueries no es poden fer. Per tant, com a conclusió, el conveni d'Aarhus impacta de forma molt important perquè l'accés a la justícia sigui efectiva. Això està incorporat a nivell de principis a la Unió Europea, a l'estat espanyol. Els 3 recursos, d'alguna manera, no s'han desplegat correctament cap d'ells a nivell de la Unió Europea ni a l'estat espanyol. Els requisits generals que hem vist del conveni d'Aarhus tampoc s'han desplegat perquè la justícia sigui efectiva, i realment calen reformes legislatives, jutges més agosarats, que facin interpretacions com el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, tenen marge
tenen marge, el conveni d'Aarhus és un tractat internacional i per tant preval per sobre de la llei 27-2006 i més recursos econòmics. Ja està, gràcies. Doncs ara ens queda una mica de temps, molt poc, gràcies als tres ponents. Ens queden uns minuts per si teniu alguna pregunta, algun dels tres ponents o algun comentari. Hola, buenas tardes. Bueno, son más o menos tres preguntitas. Intentaré hacerlas cortitas porque si no, los temas son bastante amplios. Empezando por el tema de las ONGs para acceder a la justicia gratuita. Como bien ha dicho, en la ley 27/2006, en el primer apartado del artículo 23, creo que era exactamente ahora, se determinan las tres características, que es la que tenga los dos años, que en sus estatutos tengan las características de que sea en defensa del medio ambiente. Pero luego en el punto 2 se especifica que siempre y cuando, bueno, cuando quiera ser gratuita, entonces ha de cumplir los requisitos de la ley 1/1996. Claro, esto entonces, aquí añadimos el requisito económico de la ONG, que digamos, hay un conjunto, porque nosotros ahora queremos acceder a la justicia gratuita, y nos estamos basando en un conjunto de sentencias del Tribunal Superior de Justicia de Extremadura y el otro, ahora mismo no me acuerdo de cuál era, en los cuales ellos determinan que el hecho de que se plantee una cuestión económica de esa cantidad que usted ha dicho, el Tribunal Superior de Justicia de Extremadura y de Castilla y León determinan que dicen que hay que rechazar toda interpretación que conduzca a hacer inútil o innecesaria una norma, principio que constituye doctrina jurisprudencial pacífica. A tenor de esto, entendemos que, como por norma general, la ley está de 27/2006, está según las directrices europeas. Y luego se añade el requisito económico, pero claro, esto va a partir de una ley española, ya no viene basada por directrices europeas. El hecho de que los tribunales de superiores de justicia hayan dado esta justicia gratuita a las ONGs de aquella zona, ¿en qué se basa? Es decir, ¿se basa en que al aplicar esta cuantía económica te deja en diferencia si estuvieras en otro país, dado que a lo mejor no hay este requisito económico y te deja en indefensión? ¿O cuál es la razón realmente? Porque nosotros ahora estamos presentando aquí en la Comisión Jurídica para que nos otorgan esta justicia gratuita, pero bueno, por norma general siempre la deniegan inicialmente y luego se ha de recurrir para que te la acepten. Y otras cosas, esta sí es una pregunta, y otra de las preguntas que quiero hacer también es para el tema de la, cuando hablábamos de la prevaricación de los funcionarios, aquí no hace mucho, bueno, tuvimos el tema del Castor, de la construcción que hicieron aquí en el mar, y bueno, había infinidad de informes técnicos que decían que era totalmente inviable. Luego los políticos, aparte de modificar la frontera de Cataluña con Valencia, porque Cataluña no la aceptaba y Valencia sí, que se produjo una modificación de la frontera marítima, luego entendemos que el político de la comunidad de Valencia aceptó el informe técnico de los pocos que daban una viabilidad del proyecto. En cuanto inyectaron la materia que digamos para sacar el gas y todo, hubo terremotos y se tuvo que paralizar. A estos funcionarios, ¿qué les ocurre? Porque entiendo que no les ha ocurrido nada, más que nada porque se le ha devuelto toda la inversión al señor Florentino Pérez, que es ACS, uno de los mayores inversores, y la estamos pagando nosotros en la factura de la luz. Desde 2015, que se acabó la moratoria de las nucleares, la estamos pagando ahora el Castor. Y por último, en el caso también de para la responsabilidad de las personas, en Flix también hubo el caso de Aircross y Aquamed. Aircross, una empresa de producción de cloro, contaminó todo el pantano y también suelo terrestre. Claro, luego cerró. Entonces, ¿para qué te sirve una ley que ponga una multa si esa empresa te dirá, he cerrado, no tengo capacidad económica, ponme 5 multas si quieres, es decir, no te voy a pagar ninguna? Luego se pone dinero público a Aquamed para que lo limpie y es un pufo. Desaparecen todos los millones y la contaminación continúa. Es decir, con estos tres casos y resumido rápidamente, ¿cómo podemos confiar en la justicia cuando luego vemos que las normas están, hay que cumplirlas, pero luego hay ciertas personas que se pueden salvar como si nada y acabamos con la zona contaminada y pagando a las propias personas que son las que hacen estos pufos, que digamos? Ja. A veure qui vol contestar. Per això acabem el dret penal, jo penso. No, sí. Bueno, a veure. A veure, ¿y quién pagará el cáncer de la Cataluña central, no? Esto lo pagaremos todos.
Quiero decir, el tema está en que el tema de Aircross, yo sé que hubo sentencia penal en los años 90, condenaron, porque me consta, condenaron. Lo que pasa es que la empresa es una empresa, Aircross, que era una empresa de las, supongo, las antiguas del INI, famosas y tal, cerró y ahí lo dejó. Condenaron a los responsables, condenaron a sacarlo. Lo que pasa es que igual no tendrían capacidad económica. Y además la cantidad que dejaron allí es tan importante que se tenía que quitar porque era un riesgo, ¿no? Y al final lo que pasa es, claro, lo asumimos nosotros. No hay nadie que... No se puede reclamar. Imagino, yo no conozco el caso a la perfección, pero yo supongo que en la sentencia penal no se pudo... O sea, porque cuando hay una sentencia penal tienes que pedir también, y es obligatorio porque lo dice el Código Penal, tienes que pedir también la reparación del daño. Por tanto, si hay un vertido con unas consecuencias negativas que se tienen que restaurar, tú le pides a la persona física condenada y a su empresa como responsable civil subsidiaria, tienes que pedirle la restauración. En ese caso, yo estoy convencido que se hizo. Otra cosa es que no tuvieran capacidad económica. Y al final, ¿qué ha pasado? Pues como se tiene que quitar, lo hemos pagado todo. Y además con la historia esta del Aquamed, que tela marinera, ¿no? O sea, yo estoy contigo, o sea, pienso lo mismo que tú. Lo que pasa es que ahí supongo que falló el que no se pudo obtener el dinero del particular causante. El tema complicado, el tema este del Castor, pues claro, yo no sé, me parece que se abrió una causa penal para investigarlo. Yo no sé si la causa penal, me parece que al final se archivó, me suena, si alguien lo sabe, se archivó. Yo sé que la Fiscalía estuvo allí. ¿Qué pega tenemos con el delito de la prevaricación? Que la prevaricación es un delito eminentemente doloso. Es decir, tenemos que acreditar que el que realiza el informe favorable para esa instalación actúa a sabiendas de su injusticia. Es decir, que no sea una cosa interpretable, es decir, que sea posible, sino que ha de ser claramente una cosa contraria a. Entonces, claro, supongo que en ese caso, esos informes que decían que no había riesgo y tal, bueno, se basaron en unos datos, en unas circunstancias, que no se podía decir que aquello claramente se hizo para beneficiar a la empresa, es decir, que no hubo esa mala fe. Yo creo que por ahí se archiva. Lo que sí que es verdad es que la patata se hizo y ahora lo tenemos que pagar todos. Esto es verdad. Es decir, yo creo que quizás se tendría que haber sido más fino a la hora de hacer el informe, pero claro, el tipo penal de la prevaricación no habla de la falta de cuidado delito, sino de, se ha de actuar intencionadamente. Es decir, yo sé que allí hay un riesgo, sé que se van a producir, al menos aceptando que se van a producir esos problemas de que hay, pues habrá movimientos de tierra, y no obstante, informo en ese sentido. Entonces, claro, si eso no lo puedes probar, no te van a condenar. Y eso es lo que pasa con la prevaricación, que es un delito que castiga el informe favorable a sabiendas de la injusticia. Y por eso muchas veces... Y insisto, y es un tema muy serio, porque la cantidad de dinero que estamos pagando por culpa de informes hechos, ya no digo a sabiendas, sino con desidia, o que no hemos podido acreditar en fiscalía el dolo, pero que después eso implica que esa licencia en que se ha dictado en base a este informe por el político, se ha dictado una licencia, que luego esa edificación, esa construcción se tiene que revisar, se tiene que tirar. Y la persona que ha recibido esa licencia, que tiene ese papel y que ha construido, ese señor, cuando le tiren la casa porque ese papel ya no vale, porque le han dicho que eso es ilegal, le vamos a tener que pagar todos a ese señor. Y así te podría contar casos así. Yo he tenido casos así, que los hemos llevado a tribunales, considerando que había un informe favorable a sabiendas, y el Tribunal Penal lo ha confirmado y ha dicho que no es delito. Y luego la audiencia, hemos ido a la audiencia diciendo, oiga, que eso es delito, tal y cual. ¿Qué ha hecho la audiencia? También lo ha confirmado. ¿Y qué ha pasado después? Como nos hemos quedado con el culo al aire, por decirlo así, ¿qué hemos hecho? Hemos ido a la Dirección General de Urbanismo, por ejemplo, y decirle, oiga, mire, esto es ilegal, se tiene que revisar la licencia. ¿Y qué ha hecho? Lo ha tirado para adelante, se ha revisado la licencia con la Comisión Jurídica Asesora y tal, y derribo. Y se ha tenido que pagar un montón de pasta, pero claro, quiero decir, el informe favorable a sabiendas tiene esa consecuencia de que luego nosotros, cuando hacemos las cosas mal, se generan cantidad de gastos económicos, o el tema del abocador de Vaca Morta, mateix. Eso es una cantidad de dinero que se tendrá que gastar para quitar un verdadero mal hecho e ilegal, y los que lo han hecho, no pasa nada. Pero eso vamos a pagarlo todos. Y así... Eduardo también volvió a decir. Yo quería contestarte a la primera pregunta que has hecho y decirte que es un tema controvertido
y que está siendo objeto de pelea con el comité de cumplimiento porque una gente de Almendralejo, una asociación de Almendralejo, decía que era una barbaridad, y el comité de cumplimiento también dice que es una barbaridad pedir los requisitos de las dos leyes, de la 1.96 y de la 27.2006. Actualmente el Estado español dice que ya tiene resuelto todo, y es mentira, porque ha aportado un auto que, si te quieres tomar nota, es de 16 de enero de 2018 del Tribunal Supremo, donde 16 de enero de 2018, que dice que con la ley 27/2006 basta, que no hace falta demostrar la 1.96. Espero que te sirva, pero yo creo que lo que hay que hacer es reformar la ley de justicia gratuita y dejar claro que, como la Cruz Roja o las asociaciones de consumidores y usuarios o las de víctimas de violencia de género o las de víctimas de terrorismo, las ambientales automáticamente, sin necesidad de demostrar insuficiencia de recursos, deben obtener la justicia gratuita. Pero yo creo que con el auto este vas a tener buena estrella, porque los otros son de TSJ y este es del Tribunal Supremo. Pues en Murcia ya tenemos también tenemos sentencia del Tribunal Superior de Justicia, pero las comisiones siguen denegando, o sea que ánimo. Volia afegir en relació al que fa referència al dret d'assistència jurídica gratuïta, anava a citar aquesta interlocutòria, que ho deixa clar, per tant, la sentència interlocutòria del Tribunal Suprem, sempre i quan compleixi els requisits de tenir més de 2 anys. Si no té 2 anys, no. Si no té dos anys, no. Però és igual, tant fa, si tu tens dret a l'assistència juvenil gratuïta, què els hi va passar als de la plataforma del Quart Cinturó? Van aconseguir el dret a l'assistència juvenil gratuïta, i què va passar després? La regulació del dret d'assistència juvenil gratuïta està pensada per drets individuals, per gent que no té recursos, persones físiques. Els hi van assignar un advocat d'ofici que no tenia ni idea de dret administratiu. Com els podia ajudar per impugnar la infraestructura del Quart Cinturó? Si tu, a més, vols que... No, és que jo porto el meu advocat, no podrà cobrar els honoraris d'advocat d'ofici, ha de renunciar. Gaire elevats, però quin sentit té? Llavors el dret d'assistència jurídica gratuïta, quan un dels costos més elevats són els d'advocat. Després el tema de la condemna en costes. També pot comportar... Aquí hi ha un altre tema que seria discutible, si durant els 3 anys, si vas per la via aquesta més legal, no, d'aplicació legal, has de vigilar de no superar el llindar o no. Seria discutible. I després, en relació als casos que comentaves de Flix i el Castor, el de Flix i el Castor, el que denoten és una manca d'efectivitat de l'actuació de l'administració i de tota la tasca inspectora i de la reacció en el seu moment. És el que hem dit abans, fins i tot en el cas del Castor, o sigui que en el cas de Matamorta, no? De l'educador Matamorta, no? O sigui, la no adopció de mesures cautelars, no? O sigui, la reticència moltes vegades, no? Sortosament, perquè tampoc és tot per lamentar-nos, no? Hi ha casos on realment, si està en joc el medi ambient, doncs no sé, abans comentàvem amb l'Eduardo, una porta fàbric que no va sortir al i a la mesura es va sortir. Hi ha un ambiental on és econòmics de l'ambient. Hem trobat sentències, no? A més, jo crec que és un tema de manca de sensibilitat que hauria de ser molt més favorable. Es tindria en marge una qüestió de manca de sensibilitat. La qüestió de la judicatura evident. O sigui, per tant, no els hi pots demanar funcions de jutges en allò que no saps. Canvi de cultura és picar en pedra, o sigui, no hi ha tampoc una imatge activa, si no hi ha d'anar i totes les conquestes socials han estat així. Ja tens per una altra pregunta ràpid, molt ràpid. N'hi ha alguna més que llavors les ajuntaríem? Vale, doncs feu les dues i... La meva és molt concreta, és en relació a l'afectació a fauna protegida i si és...
tipificable dins del Codi Penal seria els casos d'edificis que causen mort per col·lisió d'aus, edificis de vidre cada vegada més, que prosperen més. Tenim un munt de casos de que s'han detectat i constatat la mortalitat d'aus protegides i no trobem la manera d'obligar a prendre mesures, fins i tot s'hauria d'anar un pas més enllà, no? Aquesta tipologia de construccions, en quina mesura s'haurien de poder vetar d'alguna manera. I darrere, llavors, perquè així plegarem puntuals. Jo voldria fer una pregunta molt més sociològica que jurídica, però que crec que hi ha una qüestió que és, bueno, els impactes ambientals són cada vegada més bèsties i amb el canvi climàtic cada vegada ho sabem més. Vull dir que és que aquí no és un tema de ser catastrofista, sinó de llegir informes científics, no? Punto. Ja. Creieu que la Unió Europea, l'Estat espanyol, està preparat per rebre tot el que es pot moure de tota aquesta situació? Perquè, clar, és a dir, el revulsiu que això pot suposar sobre els tribunals també pot ser molt més elevat del que hem vist fins ara, perquè de cop i volta la gent se n'adoni que efectivament estem en un canvi climàtic, perquè hi ha gent que és que quan encara es pregunta que al mes de febrer hem anat amb màniga curta, no és que sigui una ola de calor en el mes de febrer, és que se llama canvi climàtic, punto. No? Aleshores, des d'aquest punt de vista, creieu que les institucions estan preparades per rebre això? Perquè bueno, ara hi ha un moviment que és molt interessant, no? El del Fridays for Future. I això posa contra les cordes també a les institucions davant d'una realitat que fins ara no s'havien trobat. Sí. M'agradaria saber una mica què en penseu tot això. Gràcies. Val. Sí. Hem d'anar acabant. Bueno, el tema de les aus, a veure, a mi em consta que els agents rurals comuniquen que hi ha algun tipus de barreres, tipus anuncis o inclús barreres a les carreteres que utilitzen, doncs, per evitar, per exemple, el tema del soroll dels vehicles. A vegades s'utilitzen unes membranes que són transparents, eh? Però tot això el que s'ha de fer és comunicar-ho a agents rurals i normalment ells ho comuniquen al responsable. El responsable, si no adopta mesures per evitar-ho, nosaltres podem considerar, perquè existeix el delicte, de realitzar activitats que suposin un dany per a la fauna. Existeix expressament. Penseu el tema de les nidificacions en els edificis en sòl urbà, que hi ha un problema de que molta gent fa obres per tapar forats. I això també nosaltres ho perseguim. I l'Ajuntament, de fet, de Barcelona, ja sap que ho ha de fer, perquè fins ara tenia la comunicació dels llocs inventariat on havia espècies nidificants, que això s'ha d'anar actualitzant, ho sabia i no havia fet res. I ara ens ha dit que ara, evidentment, abans de donar una llicència o fer una comunicació, s'ha d'avisar si es té constància de que no es pot fer. I de fet, el Col·legi Professional d'Arquitectes s'està fent un treball en aquest sentit per informar-los. Per tant, jo crec que l'única manera és comunicar-ho a qui toca. Comunicar-ho a qui toca. Però sí que és veritat que, evidentment, aquí també un ajuntament podia fer una ordenança tenint en compte aquest aspecte. Per exemple, a la Ciutat de la Justícia, si algun dia aneu, veureu que hi ha unes membranes que són que donen el recinte totalment, que són unes valles transparents, que són mitja altura, que donen tota la volta a l'edifici. Allò, vamos, allà l'ocell xoca fàcil, i allò està allà. Encara no he vist cap ocell mort, però, a veure, jo crec que és un risc, que costaria fer una ratlla, alguna cosa. A vegades és molt senzill que s'ha de fer. I després, el canvi climàtic. La llei del canvi climàtic catalana, si mires, diu que a l'any 2000... ja marca la reducció. I em sembla que diu que l'any, no sé si l'any 2021, s'ha de reduir no sé quan. Tu creus que passarà? El mateix legislador català diu que s'ha de reduir i a més marca uns barems o marca uns límits i marca un calendari de reduccions. Ell mateix ho marca. Preguntem si això es farà i es complirà. I què passa si no es fa? Perquè què, es castigarà ell a si mateix? El tema és molt complicat, però clar, implica això, sacrificis, no? I estem disposats a fer sacrificis, la ciutat està disposada a fer-ho? És la pregunta que faig, perquè clar, aquí tot és canviar de cotxe, canviar el cotxe i comprar l'elèctric. I
com si l'elèctric per fabricar-lo no implica també emissions no? I a més continuar consumint, no? Perquè clar, evidentment si no seguim consumint ja sabem què passarà, per tant la cosa és complicada, no? Però la llei de canvi climàtic marca uns objectius, són molt ambiciosos ja d'entrada, em sembla que l'any 2021 ja s'ha de reduir, em sembla que un 20% respecte de les... I ara estem, em sembla que molt més per sobre. Val. Doncs molt ràpid, eh? Molt ràpid, un apunt només. Jo crec que el tema de la justícia... El fiscal no l'he volgut interrompre, però tu sí, eh? El tema de la justícia climàtica. Jo crec que els objectius i a nivell del dret a la Unió Europea, doncs pel 2020 és un 20%, pel 2030 ja és un 32% i escaig, o sigui que realment aquí hi haurà a nivell del dret europeu un canvi molt important i que bueno, ja tenim exemples. Ja els coneixes, o sigui, de justícia climàtica, molt el cas Urgenda, Països Baixos, o Juliana, Estats Units, no? Un moviment a nivell mundial sobre la lluita contra el canvi climàtic i que en el cas Urgenda el que va comportar és que s'anul·lés un pla d'acció climàtica que era conforme al dret europeu, amb el 20% de reducció de gasos d'efecte hivernacle, però es considerava insuficient perquè vulnerava no el dret al medi ambient, malauradament, eh? I jo crec que és la part negativa de la justícia climàtica. No és suficient al·legar la protecció del medi ambient, sinó que has d'al·legar drets individuals, dret a la integritat física, perquè si mires tots els informes del grup intergovernamental sobre canvi climàtic, tots els riscos i perills que poden haver-hi és que afecten la pròpia vida de les persones. I per tant, en aquests casos no s'al·lega la protecció del medi ambient, sinó el que s'al·lega és la protecció de drets fonamentals individuals. Això està molt bé, però per mi reflecteix una mancança de no poder accedir als tribunals en els casos de justícia climàtica simplement per defensar el medi ambient, no? Val. Doncs us agraeixo molt que hagueu vingut una setmana més. Aquí hem parlat de molts... Digues? Ah... Avui acabem ja. Ah, doncs... No era conscient. Com que jo no venia cada dia, doncs això, us agraïm molt l'assistència a aquest curs. Potser la titular de la càtedra, la doctora Marc Campins, vol dir alguna cosa o... No, és que hi ha tothom, doncs, haver respost tan positivament, doncs, el que hem presentat. Hem passat a fer la primera edició, aquest any és la segona. Esperem l'any que ve fer una tercera edició. I en tot cas, doncs, ja sabeu on ens tenim, estem a la Facultat de Dret, la Càtedra Joan Monet, sabreu periòdicament la informació que de les activitats que anem fent, bueno, i per qualsevol cosa doncs, que puguem doncs, aportar des de la càtedra els professors que estem vinculats i els professors que hem anat mirant, això serà un plaer. I per als estudiants del títol propi que pensin que de mi és de un títol, hem de fer també el resum de les conferències. Valoració crítica. Sí. No, doncs, sí, moltes gràcies. I quan aquí parlem de dret penal i tot, al final és, a la millor vegada s'ha de deixar de debutar el Trump, el Bolsonaro i la gent que canvia fronteres per fer un pla castor, no? Bueno, moltes gràcies.